exercici on combinem sumes i restes. Sí? Llavors em diu, jo vull pujar un pes de 392 newtons mitjançant dues cordes perpendiculars. Recordem, perpendiculars és que tenen 90 graus. Sí? Per tant, aquí hi ha 90 graus mitjançant dues cordes perpendiculars de 200 newtons. Sí? O sigui, tinc una força de 200 newtons i una altra igual de 200 newtons. Em diu l'objecte pujarà. Llavors, anem a utilitzar el sentit comú. Per saber si puja, he de saber si la força que tira cap aquí és més gran o més petita. Si la força que em puja cap amunt és més gran, això puja. Si aquesta força és més petita que el pes no puja. Llavors hem de calcular la força total per saber si és més gran o més petita que el pes. Llavors, ens imaginem la situació aquesta, on jo tinc 200 newtons i 200 newtons. Si fem la del paral·lelogram, ens ha de quedar així. Però també hem de saber, hauria de quedar una línia recta cap amunt, però també hauríem de saber que si tinc 90 graus, la meva total és A, està al mig dels 45 graus, per tant és la hipotenusa d'un triangle. Si jo tinc un quadrat, això és la hipotenusa. Llavors, quan tenim dues forces que entre elles fan 90 graus, podrem utilitzar Pitàgores. L'únic que necessito que sapigueu fer en aquest nivell és aplicar la fórmula. No em posaré a demostrar l'explicació perquè això és una cosa que s'ensenya a mates. Per tant, ens prenem que he de fer que la força total és l'arrel de força 1 al quadrat, o sigui, dues vegades força 1, més força 2 al quadrat, o sigui, dues vegades força 2. Això em queda, força 1 era al quadrat, força 2 així. Això, si ho calculem, queda arrel de 80.000 i això dona 282 newtons. Per tant, vol dir que la força total que estic aplicant aquí, això és l'únic que us demano que sapigueu fer, és de 282. I ara em preguntava si pujava o no. Com el pes és més gran que la força aplicada, la força no aconsegueix aixecar-ho. Com força total és més petita que el pes, no puja. Sí? I aquí estaria. L'important d'aquest exercici és Pitàgores. Recordeu que només m'interessa que us sapigueu aquesta fórmula. Sí?